Anar amb bici a l'institut i gaudir d'un esmorzar saludable és la proposta d'avui de l'Institut de Can Jofresa a través del Bike and Breakfast. L'activitat, promoguda per l'Ajuntament de Terrassa i en la qual el centre hi col·labora, forma part del programa d'activitats de la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura. La finalitat d'aquesta iniciativa és donar a conèixer els diferents itineraris de carril bici que arriben a l'institut i animar els alumnes a fer ús de la bicicleta. Nosaltres som Escola Verda i ens semblava que era importantíssim doncs, vincular-nos amb una iniciativa d'aquesta com era el de la Setmana de la Mobilitat. I el fet de fer que els alumnes vinguessin, i alumnes i professors vinguessin un dia aquí utilitzant un transport saludable com és la bicicleta, ens va semblar que era una iniciativa interessant. És un IES que ja des de fa molts anys està molt sensibilitzat en tots aquests temes que fan referència a la mobilitat més sostenible i per tant doncs, vam considerar dient que en el marc del que és aquesta Setmana de la Mobilitat poguéssim fer una activitat novedosa. És el primer cop que la fem, realment estem veient que està tenint molt èxit. Més de 100 alumnes han participat en aquesta iniciativa que ha tingut una molt bona acollida entre els estudiants d'ESO i batxillerat. Avui he vingut perquè m'agradava i aquesta jornada jo penso que es tindria que repetir com algun dia més normal i més vegades. No tinc bici, però sí em sembla molt bé perquè fomenta l'esport i també que no hi hagi tanta contaminació i està molt bé. Durant aquesta setmana s'han realitzat diferents activitats com cursos d'iniciació a la fotografia digital, una cursa de transports o el caminòmetre, una competició entre alumnes per incentivar a anar a peu i en transport públic.